Amb més de 3 milions d'habitants i situada a poc més de 500 quilòmetres de Barcelona, Madrid s'aixeca al centre de la península Ibèrica. Aquí no s'hi pot arribar en vaixell, però sí en AVE, uns 120 euros. Per carretera, més de 5 hores de viatge. I la millor opció, l'avió. El vol des de Barcelona dura 1 hora i existeixen diverses companyies que cobreixen el trajecte. Una d'elles de baix cost, que no donaran menú, però faran el viatge més assequible. Per parlar de Madrid cal saber que és una ciutat radial, el que vol dir que tot parteix d'una plaça principal. La Puerta del Sol és el punt de trobada de molts madrilenys i turistes i és segurament la zona més animada de la ciutat. Aquí trobem la Casa de Correos, és l'edifici més antic de la plaça. A la seva torreta hi llueix el rellotge centenari que dona les campanades que obren un nou any. Al centre de la plaça s'aixeca l'estàtua eqüestre de Carles III, una estàtua que imita una petita escultura feta de fusta. Aquesta, però, es va inaugurar a 1994. Una altra estàtua, aquesta és la de l'Oso i el Madroño, feta de bronze i pedra. Sembla petita, però té 4 metres d'alçada i pesa 15 tones. És tot un símbol per Madrid. De fet, és l'escut de la ciutat. De nit, la plaça s'il·lumina i s'omple de gent. Molts, però, poden passar per alt aquesta petita placa del terra, la del quilòmetre 0, des d'on parteixen totes les autopistes amb inici o final a Madrid. La Plaza Mayor és una de les places més àmplies de la ciutat i, sens dubte, una de les més rectangulars. Aquesta plaça, però, no sempre ha sigut així. S'ha cremat 3 cops en tota la seva història des del segle XVI i 3 cops que s'ha hagut de reconstruir. De fet, aquesta és la redissenyada per Gómez de Mora, qui ha fet d'aquesta plaça una de les més emblemàtiques de la ciutat. Aquí es celebrava abans el mercat, quan la plaça quedava a les afores de la ciutat, i ara és el rovell de l'ou. El 1616, quan ja no es venia fruita, carn o vés a saber què, al centre de la plaça s'hi va aixecar aquesta estàtua. Novament, una estàtua eqüestre, aquesta de Felip III. I al costat de la Plaza Mayor trobem el Mercat de Sant Miguel, un mercat que no té res a veure amb la cervesa, amb 100 anys d'història i on a dins t'hi pots posar les botes. La plaça de la Villa va ser un dels nuclis principals de la Madrid medieval. Aquí es troben els edificis més antics de la ciutat amb 700 anys de història i cal destacar la Casa de los Lujanes, la que va ser residència d'una família de rics comerciants aragonesos, i també la Casa de la Villa, actualment una de les seus que té l'Ajuntament. Com també a les altres dues places que ja hem visitat, trobem que s'alça al centre una figura, aquesta de Álvaro de Bazán, almirant de la Marina i home de confiança de Felip II. D'aquesta plaça parteix la Calle del Codo, un dels primers carrers que es van planificar i que du aquest nom per la forma d'angle recte que té, imitant a un braç doblegat. I tots els carrers que envolten a la villa són considerats com a casc antic, carrer de San Justo, Plaza del Cordón. A destacar sobretot la Basílica Sant Miguel, sí, amb el mateix nom que el mercat. Tot i ser una petita basílica, es tracta d'una de les construccions més importants del barroc espanyol. És del 1745. «1567. Pel bé universal de la vila i la seva terra, importa i és de gran necessitat que es faci en ella una església catedral i cap d'obispat». És així com una petita església anomenada Santa Maria de l'Almudena es converteix en catedral. 1883 s'enderroca aquesta petita església per començar a construir una catedral. I no és fins al 1993 que acaben les obres de construcció. Problemes, molts problemes per construir-la, econòmics, arquitectònics i la Guerra Civil fan allargar 110 anys la construcció de la Catedral de Madrid. Però ens deixa aquesta construcció neoclàssica de 75 metres d'alçada i 99 de llargada. No està malament. Don't ask no question.
El Palacio Real és una de les edificacions més reconegudes de Madrid. Va ser aixecat sobre les ruïnes d'una fortalesa musulmana del segle IX, el Real Alcázar. Aquesta, el 1734, va patir un greu incendi que la va obligar a ser derruïda. Així doncs, 4 anys més tard, comença a edificar-se el Palau. El Palacio Real va ser aixecat per Felip V i té més de 3.400 habitacions i a dins s'hi desa una gran riquesa en pintura, escultura, mobiliari, rellotges, tapissos, porcelanes... El Templo de Devot és un temple egipci que es troba al Parque de l'Oeste. Evidentment no va ser construït aquí, sinó que es tracta d'un regal d'Egipte cap a Espanya degut a l'ajuda que aquesta va oferir en la construcció de la presa de Suan, presa que controla el nivell de l'aigua del riu Nil pel seu pas per Egipte. Devot va ser construït al segle II abans de Crist. Era un temple dedicat als déus Amon i Isis. Si pugeu fins aquí al capvespre i us espereu a que marxi el sol, podreu gaudir d'espectaculars vistes com aquestes. La plaça d'Espanya és una gran plaça situada al centre de la ciutat. Es pot destacar una font dedicada a Miguel de Cervantes on hi ha els dos personatges més representatius de l'autor, Sancho Panza i Don Quijote de la Mancha. També hi destaquen els dos edificis més alts del centre de la ciutat, la Torre de Madrid, amb 37 plantes, i l'Edificio de España, amb 25, els dos dels anys 50. La Gran Via de Madrid és un dels carrers principals de la ciutat. Comença a la plaça Espanya i acaba al carrer Alcalá. Aquest és un projecte d'ara fa 100 anys que pretenia descongestionar el centre de la ciutat, obrir una via recta i ampla en contrast als carrers estrets i liosos, aproximadament 1,5 quilòmetres de llarg amb 20 metres d'amplada d'avinguda, on s'hi van instal·lar els històrics cinemes Callao i 4 teatres on es fan els musicals més impressionants, com El Rei León o Sonrisas y Lágrimas. De Cascorro pa'l Portillo,
baja el rastro de Madrid. Viejas ilusiones entre tus pregones encuentran el fin. Romántica estampa del cuento y la trampa de todo Madrid. Les Torres Kio s'han convertit en tot un símbol per Madrid. Es troben a l'Avinguda de la Castellana, la més gran de la ciutat. Tot i semblar edificacions actuals, ja tenen quasi 20 anys. Es van començar a edificar el 1989 i les obres van acabar el 1996, 7 anys. Durant aquests 7 anys hi van haver-hi problemes de finançament, fins que Caja Madrid, ara Bankia, va acabar tirant endavant l'obra. Les torres configuren l'anomenada Puerta d'Europa i es troben concretament a la plaça de Castilla, on hi ha el monument a Calvo Sotelo, del 1960. Al fons es poden veure els edificis més alts de Madrid. Són les 4 torres del Business Area. Si baixem la Castellana, caldrà fer diverses parades. La primera és l'estadi Santiago Bernabéu, el camp on juga el Real Madrid. Inicialment es deia Estadio Chamartín, però el 1955, després d'una profunda remodelació i ampliació, es va canviar el nom pel de l'entrenador d'aleshores. La segona parada és la Torre del BBVA, del 1981 i amb 107 metres d'alçada, o el que és el mateix, 30 plantes. Al costat s'hi aixeca la Torre Titània, del Corte Inglés, una torre que ocupa el lloc de l'antic Windsor, enderrocat a causa d'un devastador incendi. Tercer punt, la Plaza Colón. Aquí es troba el monument a Colón, que a diferència del de Barcelona, està fet de pedra i no assenyala enlloc. Aquí no hi ha mar. Propera parada, la Biblioteca Nacional. Es troba en un espectacular edifici del 1892 de Francisco Jareño. A l'escalinata principal hi ha 6 figures de cèlebres personalitats, per exemple, del rei Alfons X, el Sabio, i la de Sant Isidre. Cinquena parada, la Fuente de Cibeles. És la famosa font neoclàssica on es troba la deessa Cibeles, deessa de la terra, sobre un carro tibat per lleons. És de l'any 1782, de Ventura Rodríguez. Al costat de la Cibeles trobem l'edifici del Banco d'Espanya del 1891 i l'imponent Palacio de Cibeles del 1919. En aquest punt, la Castellana canvia de nom per anomenar-se Paseo del Prado, en motiu del seu museu, però abans... Sisena parada, la Fuente de Neptuno, també inspirada amb la mitologia grega. Hi ha Neptú, déu dels mars, sobre una espècie de carro tibat per cavalls marins. Aquesta és 4 anys més jove que la Cibeles. Setena parada, el Museu del Prado, potser un dels museus més importants d'Espanya, on hi destaca sobretot la seva pinacoteca, on la col·lecció de pintura espanyola, italiana i flamenca és impressionant. L'edifici és del 1819 i a la seva entrada principal hi ha un monument dedicat a Velázquez, fet el 1899 a Barcelona. I finalment, Atocha, l'estació central de trens a Madrid. Cal destacar que, a part dels retards en Renfe, hi ha un gran jardí interior que fa l'espera molt més agradable. Cervantes és una de les figures més reconegudes i per això es conserva aquesta casa on va viure i morir l'escriptor. Bé, aquest no és l'edifici original, La casa de Cervantes va ser enderrocada el 1833, però en la seva memòria hi ha aquesta placa commemorativa i nombroses estàtues repartides per tota la ciutat. Però, per coneguda, a Madrid, la calle Alcalá és el carrer més llarg de la capital espanyola amb 14 quilòmetres que uneixen la plaça del Sol amb l'aeroport de Barajas, però per realment destacable en aquest carrer, a la cantonada amb la Gran Via, l'edifici Metròpolis, d'estil renaixentista i de principis del segle XX, i també, com no, la Puerta de Alcalá, una de les 5 portes reals que donaven accés a la ciutat, concretament els viatgers que venien del nord-est, Aragó, Catalunya i França, i també una altra de les portes, no tan impressionants, com la Puerta de Toledo, que donava la benvinguda als viatgers entrants de la ciutat de Toledo, esclar. No gaire lluny d'aquí es troba el Puente de Segovia, que travessa el riu Manzanares, un riu que des de fa uns anys la ciutat de Madrid ha anat adaptant als nous temps, ajardinant la seva riba i creant espais com aquests.
Un fantàstic lloc on els madrilenys voregen amb les seves bicicletes o van a córrer una estona. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. 2:00 in the morning, something's on my mind. Can't get no I no ens podem oblidar del parc més impressionant de Madrid, 118 hectàrees de jardins situades ben a prop del centre històric de la ciutat. El Parque del Retiro, o del Gran Retiro, o fins i tot el Parque de Madrid, és un petit oasis de tranquil·litat on a dins seu hi ha petits tresors que es poden descobrir. Entre ells, el Estanque Grande, que és el llac més gran del parc. Una de les atraccions és agafar una de les barquetes de rems i arribar fins al centre, on hi ha el monument a Alfons XII. feel as if I'm wasted. And I'm wasted every day. I sobretot no passar per alt aquesta petita meravella, el Palacio de Cristal. És un petit palauet hivernacle d'estructura metàl·lica i recobert de làmines de vidre, aixecat al 1887.